Abans, no sé si l'Esteve o en Pep parlava això, tots som un món, aquí a la ràdio tots hem tingut un món. Jo, per exemple, per la meva pròpia experiència, la ràdio sí que ha sigut un món que m'ha marcat tota la vida, el que ara dèiem. Vaig conèixer la Cristina aquí, a la ràdio. Durant molts anys va ser amb la colla que vaig sortir, els vaig conèixer aquí a la ràdio, i són els que he passat tota la meva joventut, sortien en Jordi Blancafort, Pere Sala, en Soler, en Xavi Blancafort, Pere Morcillo, tota aquesta gent, sí, Paco, perquè jo aquí a la ràdio m'ho he passat molt bé, m'ho segueixo passant molt bé, no? La gent que ja tenim ara que estem portant a la ràdio i, bueno, ens ho estem currant perquè tothom qui tingui ganes de sortir aquí a l'emissora del seu programa, que crec que és la nostra feina, de tenir una porta oberta a poder fer una cosa que a tu t'agrada, fer ràdio. Tots hem passat per aquí, ens agrada fer ràdio. El que passa és això, el que parlàvem abans, que potser ara s'encamina més a això semiprofessional. Abans, quan vau començar a usar, sí que era totalment amateur, passàveu aquí a l'emissora, i a més amateur no es feien tantes hores, ara ja tot és ordinadors, que si ha d'haver-hi programes gravats, que si matem els plens, que si matem el futbol. Ja no és professional, però bé, gairebé. Per les hores que porta molta gent aquí a la ràdio, la veritat és que quasi 10 hores de professional. Tot això se'ns cobra un duro, tothom igualment com sempre. Jo només volia agrair a l'Anna tota la feina que ha fet tant per l'edició del llibre, perquè hi havia molts nervis, semblava que no podríem treure el dia d'avui i l'esforç que ens va donar, l'ajuda que ens va donar ella ha sigut molt important. I com he dit en el llibre, en Marc i la Laia, per tot l'esforç que ha suposat portar aquest llibre a terme, a l'Adriana, en Josep Miquel Arroyo, a la Sílvia Moreno, els que estan actualment a la Junta, en Lluís Prat de Salva, se'm descuidaria molta gent. Moltes gràcies a tots. Gràcies per haver assistit vosaltres aquí a això i esperem que d'aquí 25 anys podem tornar a veure, si no abans.